Per cert, estimat, avui què et ve de gust per sopar? M'és igual, reina. Tot el menjar que fas tu el trobo boníssim. Moltes gràcies, però em fa més il·lusió que em diguis què t'agradaria que et fes per sopar. Doncs saps què et dic? Que fa molt de temps que no fas estofat de vedella, reina. Què els hi passa a aquest parell? No entenc res, però si fa un moment es tiraven els plats pel cap. Sí, i tant, tens raó, sembla mentida, oi? Ja sé què farem. Podríem sortir a sopar fora. Va molt bé de tant en tant. Ai, sí, quina il·lusió! Anirem a un restaurant francès ben elegant i demanarem una mica de vi. Uf, ja era hora. Em sulfuren aquestes escenes tan ensucrades. Ostres, i si tots els matrimonis són així? No ho sé, tu. Molt bé. No penso parar fins que ho sàpiga. Casament. A què podríem jugar? Juguem a fet i amagar sense que pari ningú? Quines idees més estranyes. Quin avorriment. Això és un disbarat, Shinosuke. Ex! Ex! Voleu jugar a saltar corda? Però què dius? Es pot saber què feu, nens? Quina marranada. Molt bé, ja està. A mi també. El cul no, el nas. Així m'agrada, ben net i polit. Sí. Ah, avui està molt contenta, senyoreta Matsuzaka. Que ens ha d'explicar alguna cosa, potser. Doncs no, no tinc cap novetat. En el fons sempre he sigut així. Deu haver conegut un noi. No, no crec que tingui nòvio. Amb el caràcter que té. Us estic sentint, nano. Compte, nois! Potser s'ha trobat una moneda al mig del carrer. No m'estranyaria gens. Tan garrepa com és. Ja m'he cansat de sentir poques soltades. Me les pagareu, ja ho veureu! Però si jo sóc l'únic que no ha dit res! Tenia raó, té molt mal caràcter. És veritat, la gent sempre s'enfada quan li dius la veritat. Què hi farem? Som així de simples. Ja et tinc! Vine aquí! Sisplau! Te'm cruspiré sencer de cap a peus, eh? No se'm cruspeixi! Era broma. Va, ja n'hi ha prou. No cal que ploris, home. De debò que no se'm menjarà? Segur que no tinc gaire bon gust. Tu també tens mocs? Té, moca't. Torna-hi. Hola, ja és de dia, maco. Té, rei meu. Vinga, moca't. Que et vagi molt bé a l'escola. Té, moca't. Moca't, rei. Moca't, rei. Senyoreta Matsuzaka. Què? Que et vols casar amb la senyoreta Matsuzaka? Sí. Oh, no és gaire normal que a la teva edat t'agradin les dones més grans. Escolta, noi, tu no ets el més indicat per dir-ho. Ostres, Bochan, quina passada! Ets supervalent. I què faràs, ara? Jo penso que li hauries de demanar la mà. Tant per tant que li demani els pits. Li has de preguntar si es vol casar amb tu. Digue-li, senyoreta Matsuzaka, estic enamorat de tu, que et vols casar amb mi. Però, escolta, els casaments valen molts diners. Que tens estalvis, Bochan? Sí, una mica. Doncs anem a demanar-li els pits, vinga! Un moment, primer de tot li he de portar un ram de flors. Com el que hi ha a la finestra del lavabo. Senyoreta! Senyoreta! Senyoreta Matsuzaka! Què voleu? Va, digue-li, Bochan. Vinga, has de parlar clar, home. Ai, és que em fa vergonya. No has de tenir vergonya de res. Eh? Ànims, Bochan! Vinga, Bochan! Que es vol casar amb mi. Què? No se n'enrigui, pobre Bochan! És veritat, ell s'ho pren seriosament. I té uns gustos molt estranys. Senyoreta, Què? aquesta flor és per vostè. Moltes
Moltes gràcies, Bochan. Però ara per ara encara no ens podem casar. No? Ens haurem d'esperar 15 anys. Torna-m'ho a demanar d'aquí 15 anys i en parlarem. Què et sembla? 15 anys? És que tu només tens 5 anys, però en canvi d'aquí 15 anys... Esclar, ja anirà a primària! Què dius ara? D'aquí 15 anys en tindrà 20 i serà gran! Que es vol casar amb mi, senyoreta. Sí! Té, moca. Si s'esperen 15 anys, la senyoreta serà una vella arrugada i pensida. No hi havia caigut. Les dones s'espatllen de seguida. Compte! Us estic sentint! Senyoreta, Eh? li prometo que d'aquí 15 anys la vindré a buscar. Sí. Caram, Oh, està de molt bon humor, senyoreta Matsusaka. que ens ha d'explicar alguna cosa, potser. No, i ara? Ostres, i aquesta flor que tens aquí? Què? Què li passa? No res, és que m'ha semblat que l'havia vist en un altre lloc. Ah, sí? Oh! Ei, que el senyor mafiós és fotògraf! Oh, quin dia més maco que fa! És un dia ideal per sortir a fer fotos. Som-hi, doncs. Fantàstic! Ostres, que bé! Oh! Shinosuke! Hola, senyor mafiós! Senyor director! És igual, és el mateix. No és veritat, és molt diferent. Oh, per cert, nano, no és una mica perillós que t'enfilis tan amunt de l'arbre per jugar a fer d'ocell? Ui, no és tan senzill. Oh, Jugo a fer d'ocell que s'ha criat en una família conflictiva. oh, esclar, quines coses. I vostè què fa, senyor mafiós? Senyor director, busco ocellets i flors que m'agradin i els retrato amb la màquina de fer fotos. I s'ho passa bé? Sí, i tant, és molt divertit. Molt pervertit? Divertit, molt divertit. Dóna-hi un cop d'ull. Oh! Quan mires pel visor, veus un món completament diferent del que acostumes a veure i és molt divertit. Ja ho veig, espiar és divertit. Escolta, això no ho he dit jo! I després d'espiar, què s'ha de fer? No es tracta d'espiar, es tracta de fer fotos als animals i a les plantes. Haver-ho dit abans, home. Oh. Aviat se'n farà un concurs. Vull fer 4 fotos per presentar-m'hi. Concurs de fotografia, tema lliure. Que surti bé. Puja't els pantalons, nano! Bé, jo me'n vaig, Shinosuke, que tinc molta feina. Ostres, tu, aquesta criatura és un cas perdut. I ara què vols? Vull venir a fer fotos. Tu, Shinosuke? Vull fer fotos per presentar-me al concurs com vostè. Que em vols desafiar, potser? Entesos? Et demostraré el que he après després de 25 anys darrere l'objectiu. Para, que m'escanyes, Shinosuke! Es pot saber què fas! Gràcies per deixar-me la càmera. Oh! I un bé negre. Me la vaig comprar d'amagat de la meva dona amb uns estalvis secrets. Molt bé, li va comprar un bé negre a la seva dona. No entens res del que dic, oi? Té, una màquina per tu, Shinosuke. Oh, visca! Una màquina per mi! Una màquina per mi! Una màquina per mi! Te la regalo, a veure si fas unes fotos ben maques. Oh, que generalós! Oh. Shinosuke! Què passa, senyor mafiós? Senyor director, escolta, no cal que retratis el cul d'un gos. Hi ha moltes coses boniques per aquí al voltant. Oh! No puc. Yasuke.
Així, perfecte, quina passió, ho feu molt bé. Ets un poca vergonya! Fots d'aquí, maleducat! Deixa'ns Ja tranquil! n'hi ha prou, Shinosuke, que no veus que molestes aquesta gent? Oh, senyor mafiós! Senyor director! No, és un malentès. No sóc cap mafiós. Els hi dic que no sóc... Ai, ostres, massa tard. Val més que continuï fent fotos. Com m'agrada! Quines flors més boniques! Oh, només me'n queda una. Retrataré el mafiós. Al cap d'uns mesos, No pot ser! El primer premi, el fotògraf fotografiat. Shinosuke Nohara, 5 anys, feta amb una màquina d'un sol ús. I a mi m'han desqualificat. És absurd. No es preocupi, si es porta bé, senyor mafiós, li ensenyaré a fer fotos de debò. Senyor director, Oh! Ei, que la mare té tortícolis! al racó blau, la Misae sense corbes! Al racó vermell, l'Oshin calçotets cagats! els contrincants s'acosten a poc al centre del ring. La Misae sense corbes ha passat a l'atac amb una maniobra letal, però no li ha sortit bé. La Misae torna la càrrega i l'Oshin fa un salt enrere per esquivar-la. La Misae ataca l'àrbitre Nohara amb la seva tàctica de sempre. Es nota que estan casats a la vida real. Demana un augment de sou desgraciat! Atenció! El motiu de la disputa són els ingressos d'en Hiroshi. Culet, culet! Acabem de veure l'atac del cul volador! La Misae sense corbes s'ha fet mal al clatell. Mentrestant, l'Oshin sembla que vulgui treure una arma secreta. Què és això? Uns calçotets cagats! Uns calçotets cagats! Que cruel, que inhumà! L'Oshin no té gens de compassió i no sembla disposat a tenir-ne. Oh, ostres, m'he adormit plegant roba. Ai, quin mal que em fa el clatell! Tinc tortícolis! Quin desastre! Em fa tant de mal que no puc moure el coll i tinc una feinada de por. Adéu! Mare, mare! Quan s'arriba a casa no es diu adéu, es diu hola. Oh! Oh! Pedra, paper, tisora! Mira cap allà, va! Oh! No t'ho prenguis així, dona, per un cop que perds. No és això, és que tinc tortícolis. No m'estranya, Misae, et passes el dia dormint. Shin-chan, porta'm el liniment, sisplau. Sí! Té, Gràcies, dona-me'l. ja te'n poso jo. On vols que te'n posi? A l'espatlla, al clatell, a l'aixella... Tu porta cap aquí, sisplau, que ja me'n poso jo. Vés a saber on m'ho acabaria posant ell. Aliment! Oh, Shin-chan, no es diu aliment, es diu liniment. Sisplau, És ja el me'n poso jo. mateix! Oh! No hi ha dret, mare! Jo també em vull divertir amb tu! Però com ets, mare? M'hauries d'haver deixat que te'n posés de bon principi, dona. Sí, ja està bé, moltes gràcies. Oh, Ja t'ha passat el mal. una mica. Aviam... Oh! On te n'has posat, tros d'animal? Mira aquest ruc! Para d'anar amunt i avall, Shin-chan! Corre cap a la dutxa i esbandeix-te bé! Ai! El coll m'ha fet un catacrac. A mi també.
Sóc jo! Hiroshi! Pare, benvingut! Es pot saber què feu?